L'aula gastronòmica de Roses, gestionada per l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament, continua aquest 2024 la seva activitat formativa i de divulgació de les propietats i qualitats del producte pesquer de Roses, així a la nova programació de tallers gastronòmics anunciada fa uns dies i que té lloc de gener a març, se suma ara a l'elaboració d'un receptari de llobarro d'aqüicultura de la Badia de Roses, en el qual poden participar aportant les seves receptes als restauradors de la població que ho desitgin. Sí, des de l'aula gastronòmica ja vam començar l'any passat a promocionar o donar a conèixer les virtuts del llobarro de piscifactoria de Roses, un llobarro de molta qualitat que crien des de la Conferència de Pescadors de Roses, i conjuntament amb ells vam decidir que seria bo donar a conèixer a la gent del poble, i no del poble, perquè al final la campanya ha arribat a totes les peixateries de Catalunya, el vam fer l'any passat, donar a conèixer aquest llobarro de Roses. Aquest any, dintre la mateixa idea, hem volgut fer un recull de receptes de llobarro de Roses. I per això demanem als restaurants que vulguin participar en aquest llibre, que tindrà entre 10 i 15 receptes, els que vulguin participar, que es fiquin en contacte amb nosaltres per coordinar-nos i començar a recollir receptes a l'hora d'elaborar aquest llibre de receptes, que al final serà el primer llibre de receptes que edita l'Aula Gastronòmica, i esperem que sigui el primer d'uns quants que han de vindre. En cas que es presentin moltes receptes, l'Ajuntament no descarta fer dos volums. Bé, oh, tant de bo, eh? Tant de bo sigui així i molts anys vulguin participar-hi. Si n'hi ha més de 15, bé, doncs tant de bo, farem dos volums. Farem primer el volum 1 aquest any i potser a finals de l'any farem el volum número 2. Tot sigui això i tothom tingui ganes de col·laborar i tothom que tingui ganes pugui participar-hi. Tant de bo. La coordinació d'aquesta acció a càrrec de la ODL de Desenvolupament Sostenible del Sector Primari de Roses està subvencionada pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya en el marc dels programes de suport al desenvolupament local.